hemos triunfado. Alcohol nada más, ¿sabes? Sin drogas, sin nada. ¿Para qué? ¿Qué pasa, Forocoche? ¿Qué pasa, Forocoche? Gairebé 3 minuts passen de 3:15 del migdia. Aquí a RAC1 a la segona hora és el dia, el divendres, en què ens plantegem aquesta pregunta: què passa a Forocoches? I tenim un infiltrat que ens subministra informació de primera mà del que passa en aquest fòrum que és referència a tot el ciberespai. A tot el món, efectivament, és una cosa universal. Forocoches, i avui es preguntava un forero: ¿cuántas cervezas os habéis bebido en un día? La cerveza sola està de puta madre. Sí, de lata o d'ampolla o del que sigui, o de xiveca o fins i tot de tirador, eh? La cervesa està molt bé, és un invent de l'església, eh? La cervesa, eh? Bueno, clar, en feien els monestirs i això, no? Clar. Sí. I que devem els monjos estiguin afiliats a una església o altra, van ser els responsables d'això, probablement, perquè altres diuen que ho van inventar els egipcis. En fi, hi ha polèmica amb la cervesa. És que ho van inventar tots els egipcis. Ja arriba un moment que hi ha prou dels egipcis, amb tot el carinyo, però van inventar tot, eh? I si tires enrere, ja ho van inventar els extraterrestres. Exacte. Home, esclar, és que abans dels egipcis hi havia els extraterrestres. Que els egipcis no tenien tecnologia per fer les llaunes d'alumini. Clar. No. Eren els extraterrestres. No, però és que fins i tot l'altre dia vaig sentir que algú deia que Microsoft Word s'havien inventat els egipcis, eh? Sí, senyor. I si no, els tios de Stonehenge. També, aquells també. Aquells que eren 4 col·legues, eh? 4 col·legues, van muntar 4 pedres i portem tota la humanitat parlant. Oiga, ¿esto qué es? 4 piedras, coño. Ya está. Es un reloj de... Això marca no sé què. Si no marca res, tira. Què marca? Si són unes pedres. Bé, comencem amb gent que té dificultats per escriure, suposo perquè encara van borratxos, eh? Fixeu-vos, el tio que primer respon diu 15 tercios de Cruzcampo. 15 tercios. Ara ens farà dividir. Un tercio és els que es diu una mitjana. Ells diuen tercios. Ara diuen tercio. Qui diria mitjana? Home, és que és un tercio d'un litre, clar, una mitjana. Clar, vull dir... Que no sap escriure cruz. És que aquí diem mitjana, no se sap per què es diu mitjana aquí. La veritat, que algú m'ho expliqui, perquè és un terç de litre. Sí. Bueno, és estrany. En fi, un altre senyor entra i diu: creo que 12 botellines de alambrade. Botellines sí que són aquelles més petitones, sí, no? Sí, un quinto. Un quinto, alambrade, no sé quina cervesa és. Suposo que és alhambra, però se li van anar els dits, eh? Aquí és correcte dir-li quinto? És un quinto d'una cinquena part de... És un 6 litres? Són 20. Va, d'acord, molt bé, aquí sí. En principi sí, és correcte. I un altre senyor que diu 7 litros en el Oktoberfest de Múnich. Que encara li estan pujant, eh? Oh, que bona aquella cervesa. Calenta, eh? Bona, eh? Boníssima. Per sucar-hi unes magdalenes. Aquesta cervesa belga... Un tio m'ho va dir, aquesta cervesa és belga, te l'has de veure calenta. Li vas dir, bueno... Pues mira, noi. Aviam, jo calent la sopa, tu. Estem a Bèlgica o a Catalunya, ara, noi? Aquí es veu freda de la nevera, del congelador, sí. Clar, amb copa freda. I tant. Que se t'enganxa els llavis. Oi, quin mal que fa allò, eh? No sé, no m'agrada gaire la copa aquella que treu del congelador. Allò és més per xupito, sí que m'agrada, però la cervesa... Bueno, això és com tot. Hi ha qui li agrada i qui no. Per la cervesa, ceràmica. Ceràmica. Molt bé. No serva millor el fred. I pel cava, Xavi? Plata. Copa de plata. Se lo está inventando. No m'invento res. No, ell a casa seva té copetes de plata per quan fas una mica de cava. I a més amb el nom gravat. Sí. Té previst tots els amics i amigues que vindran. A qui li agrada la cervesa? Vull vindre en Fernando, que li agrada la cervesa. No feu el burro. Els amics tinc una corona de colors. Vale, sí. Per quan veniu vosaltres et dono quin color vols, aquesta. Era això, o que se t'instal·li a casa un gravador i depèn de qui vingui li posi el nom a la copa. Quina bona idea. Ha vingut en Joaquim. Sí, però bueno, per cervesa, ceràmica. Cervesa, ceràmica. Va, anem amb més casos personals de gent que explica coses com un forocochero que diu: solo me acuerdo de un día que me tomé 3 litros en media hora. Fue muy extraño. Estaba borracho, pero sobrio a la vez. Hosti, clar, és que el cervell encara no ha processat tot el que està passant en el teu organisme. En mitja hora? 3 litres en mitja hora? 3 litres en mitja hora? Escolta, ja t'ho dic ara. No, estaves borratxo. Ja està. I no li donguis més voltes, noi. Un altre senyor explica una història molt bona. Diu: hace varios años, algo más de 6 litros en una competición de mesa en grifo para 5 personas. Hicimos 30 litros en poco tiempo y el récord estaba en 33. Si hubiese dado un sorbo más, hubiese caído al suelo literalmente. Ahí aprendí el significado de coger un ciego. Veía igual que si lo hiciese a través del rollo de papel higiénico. Un túnel con no más de 30 grados de izquierda a derecha.
Molt bé, tota una experiència, Tota una experiència. Això et canvia la vida, Escolta, et va molt bé pel cervell, això, eh? Quan ja veus, tens visió de túnel, vol dir que se t'ha anat la castanya, tio. Però hi ha gent que encara... Aviam. Atenció, que tenim una explicació per què li diem mitjana, eh? Per favor, vull saber-la. Sempre, segons el criteri relatiu d'una persona que participa a Twitter, que és Encec, diu... Una mitjana sempre he entès que és perquè és la que està al mig entre el quinto i la litrona. Clar, Llavors és la mitjana de les dues coses. Clar, és de la mida mitja. Ostres, que ben... Clar, que burros que som. Sí. Després també s'escriu viure en català, diu mitjana, és perquè és el tamany mitjà. Litrona és la gran i un terç de la mitjana és el quinto. Estic d'acord, m'agrada molt. Molt bé. Estupendo. Aclarit. Sí. Bé, nois, aclarit això, anem amb un senyor que diu 42 botellines me bebí en la romería de mi pueblo hace ya 3 años de eso y nadie ha conseguido superar. Ara vés a saber on va acabar ell, a la romeria aquesta. Bueno, és un missatge enviat des del cementiri. Un altre senyor que no ha entès ben bé de què anava la història diu 1 litro de whisky. Home, això és el màxim de cerveses que s'ha begut, que no està malament. És una cervesa molt condensada, molt, molt, eh? És morena, és oscura, esta, eh? Vinga, un altre senyor respon... M'agrada molt, perquè diu 100 y pico de vena en alcohol. 100 y pico de vena en alcohol. De vena en alcohol, és un fragment d'un callejero. Sí, ho recordo. Sí, era una cosa fantàstica. Un altre senyor, també en botellines, diu 15 botellines en lo que dura un partido de fútbol. Llegué con los zapatos potaos a casa. Oi. A més, si són 7 i mig a la primera part i 7 i mig a la segona, suposem, no? Sí, si ho repartís així. Sí, clar. Tens la de la meitat que se t'escalfa una mica, eh? O és allò que fas dos per part i els altres a la mitja part molt ràpid, no? Perquè és allò que vas parlant i no saps què dius i tot això. Bueno, entra un noi a la conversa i diu ¿has dicho cervezas o cerezas? Home, doncs n'hauríem de parlar, si menges moltes cireres... Ai, home, com el Messi. Home, escolta, sí que és veritat. A mi em costaria més... Home, que et deixen triar entre un litre de cervesa o 1 quilo de cireres, i jo ho tinc claríssim, eh? Home, evidentment. Perquè el quilo de cireres és morir, eh? Sí, 3 mesos fent caca vermella, eh? Ai, caca vermella, que és una sèrie de TV3. No, la pulsera és vermella. I bé, a la conversa arriba un punt que ja no es pot debatre més, ja n'hi ha prou de farols i coses d'aquestes. Temo al final d'aquestes converses, d'aquests fils de forocotxes, eh? I com sempre hi ha algú que opta per acabar la conversa de manera abrupta, que és un senyor que diu menos que tu madre. Ja està, ja hi som. Està bé, perquè potser la mare del tio que ho ha escrit doncs és una gran bevedora de cervesa i ell no. Allò que ja entraven molts forocotxeros que deien que són abstemis o que amb una clara ja van borratxos. Vull dir que no tot és alcoholisme. És que és una comunitat tan gran que és un reflexe de la nostra societat, ja de tot. I avui el tema era el de la cervesa. Ens han il·lustrat prou bé els companys de Forocotxes gràcies a la gestió d'en Jair Domínguez. Gràcies, Jair. ¿Qué pasa, Forocotxes? ¿Qué pasa, Forocotxes? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa?